Avui preparem un mar i muntanya, una càntera a la sal amb trompetes de la mort. La càntera la tenim neta i sense escatar. També necessitem sal gruixuda i alguna herba aromàtica. Trompetes fresques, un parell de grans d'all, julivert i oli d'oliva verge. Comencem posant la sal en un bol i afegim una mica d'aigua perquè quedi humida i alguna herba aromàtica. Pot ser romaní, farigola, el que tinguem a casa. Ho barregem bé i fem una capa de sal a la base de la plata on courem el peix. Posem la càntera al damunt i afegim la resta de la sal. El peix ens ha de quedar ben cobert i amb el forn preescalfat a 190 graus dalt i baix l'enfornem 25 minuts. Hem de comptar uns 20 minuts per cada mig quilo de peix. I mentre la càntera es cou, preparem l'all i julivert i esbandim bé els bolets per evitar que quedin restes de terra. Per coure'ls, posem oli en una paella i afegim les trompetes i l'escalfem. Hi posem una mica de sal i veureu que deixen anar força aigua. Les deixem coure fins que se la rebeguin i quan veiem que ja torna a aparèixer l'oli hi afegim l'all i julivert. Ho deixem coure tot plegat un minut més i ja les tenim llestes. Quan tinguem el peix cuit el retirem del forn i marquem tot al voltant amb una espàtula o amb un ganivet. La crosta de la part superior ens sortirà com una tapadora. Amb l'ajuda d'un ganivet retirem la pell de la part superior del peix i el podem anar servint a filets. És important servir-lo acabat de fer. L'amanim amb un bon raig d'oli i l'acompanyem amb les trompetes. Una combinació de mar i muntanya boníssima.